Heu abraçat mai a una tortuga? I a un eriçó? De vegades, tots necessitem una abraçada. Ai, qui els hi donarà? On és la Matilda? Aquest és l'Ervin. Està esperant la Matilda. I arriba en Fred. Hola, Fred. Has vist la Matilda? No. Aquí no hi és? On deu ser la Matilda? La seguirem buscant. Ens encanta Chris Hafton. Som molt fans dels seus personatges. Aquest és el seu últim àlbum. La Cranqueta visita per primera vegada el mar amb el seu pare i de cop i volta... Xof! Ens encanta Chris Hafton. Eran 5 en la cama. 1, 2, 3, 4 y 5. Y el más pequeño exclama: ¡Moveros hacia un lado, que estoy muy apretado! Y uno de ellos se movió y el suelo se cayó. Eran 4 en la cama. 1, 2, 3, 4. Y el más pequeño exclama: ¡Moveos hacia un lado, que estoy muy apretado! Y uno de ellos se movió y el suelo se cayó. Caragol, caragol, cocodril, tortuga, elefant i pingüí. Caragol, caragol, cocodril. Animals, cantarelles per compartir amb els més petits.